L'esquerra independentista de Sant Cugat, formada per Arran, la CUP i Endavant, ha organitzat un acte a la nostra ciutat de la Marató Antirepressiva, una campanya que s'està duent a terme des de fa unes setmanes arreu dels Països Catalans i que es defineix com una empenta col·lectiva contra la repressió que estan patint en els darrers anys. Durant aquesta setmana s'han dut a terme els seus actes centrals a Palma, València i Perpinyà. I a la nostra ciutat han organitzat una taula rodona on s'expondran casos antirepressius succeïts a Sant Cugat. Es durà a terme aquest divendres 11 de novembre a 8:15 de la tarda al Casal de Torreblanca i comptarà amb la participació de 8-20 motius, l'Atzar Nosaltres i el Sindicat de Llogateres. S'exposaran casos de persones de Sant Cugat que han patit o pateixen repressió per la seva activitat política. L'acte continuarà fins a la nit amb els concerts dels artistes locals Pubilles Ninja i Arnau Serrallonga. La Marató Antirepressiva és una campanya impulsada per l'esquerra independentista que pretén unir totes les lluites que els darrers anys afirmen que estan sent reprimides, com el moviment feminista, l'independentista, el de l'habitatge, el moviment ecologista i també l'antifeixista. Un dels seus objectius és lluitar contra la normalització de tota forma de repressió i alhora recaptar donatius per a la Caixa de Resistència d'Alerta Solidària. Aquesta entitat ofereix formació i assessorament a la seva militància, alhora que gestiona recursos jurídics per assistir a totes les persones que es considerin represaliades per causes polítiques.